qualsevol treball que no sigui peón o treball de peón d'agricultura o de construcció, qualsevol altre treball ja necessita català. A nivell de comerç necessita català i a nivell d'hostaleria se necessita també català. Cada vegada se necessita més el català. No parlo si a nivell d'administració, si a nivell d'auxiliar administrativa o si a nivell de metge o a nivell... I cada vegada tenim una migració també preparada. Després és molt important a l'hora de buscar feina, a l'hora de tenir una feina, i bueno, també si vius aquí, doncs, per exemple, pots veure les canals de televisió, llegir llibres en català, hi ha autors que m'agraden, catalans. No sé, sempre aprendre una nova llengua sempre és enriquidor. Jo penso que és molt important que tothom que vingui a Catalunya, per poder-se integrar, el primer que ha de fer és aprendre, com he dit abans, la cultura, el que es menja, les tradicions i sobretot la llengua per sentir-te part de la terra i per poder optar tots els beneficis. Parlar català porta afegit un munt de beneficis simbòlics, diguem-ho així. Més enllà dels pragmàtics de trobar una feina o no trobar una feina. Els simbòlics del ser un dels nostres, el ser més un dels nostres, el fet d'esborrar etiquetes socials. El bo és que gràcies a que no tinc por a parlar català, m'he pogut integrar a qualsevol poble que he anat a viure, que m'he canviat de casa força vegades. Ha sigut autodidacta totalment i llegim molt. Llegim català, hi havia molts llibres en català, llegim català, i al final a la fàbrica ja vam començar a fer tota la documentació interior, la fèiem en català. Vaig anar a una acadèmia a aprendre català, però esclar, a posar-te a treballar, no tenia temps i llavors vaig tindre que deixar-ho. De totes maneres, jo he llegit molts llibres en català, paraules que hi ha que no hi entenc, que tinc que mirar-les, però normalment, quasi totes, ho entenc i llegeixo en català. Escriure no. Escriure no. O sigui, combinava la feina i em vaig apuntar a l'escola d'adults i allà vaig estudiar també un any de català. I una mica allà vaig començar una mica a parlar-lo, però parlar-lo del tot vaig començar amb un curs a través de normalització lingüística de la COM. Quan vaig arribar a Barcelona i ja m'he donat compte que es parla una altra cosa que no sigui castellà, tampoc parlava jo castellà, i he començat a la vegada a aprendre castellà i català, però escoltant la gent en aquella època. I a poc he anat a aprendre castellà i català a la vegada. I de la SOC van enviar-me a l'escola d'adults. I allà a l'escola d'adults van animar-me molt. També va proposar-me de fer parelles lingüístiques. Vaig fer una parella lingüística que va anar-me molt bé, perquè quan estàs amb una persona catalanoparlant i que està amb tu perquè tu aprenguis, llavors no et dona vergonya parlar-lo malament. El tema de la parella lingüística t'obliga a treure aquest llenguatge professional i entres amb el llenguatge col·loquial. Introdueixes nous elements que no fas a l'ús normalment. Vaig donar el pas un dia que vam fer el Consell de la Com a Girona. Vam fer el Consell de la Com a Girona i jo vaig dir, em sento en la necessitat de parlar català. Sentia molts nervis. Per què? Perquè quan tu parles en públic el que necessites és tenir la suficient seguretat com per fer-lo de la millor manera possible. Ja estava decidida a parlar en català i suposo que això és com anar en bicicleta. Comences una vegada i després continues. No sé, va ser una decisió personal, no forçada. Jo estava de treballadora a Yoico, era la presidenta del comitè, era un tancament d'empresa i tenien que llegir un manifest en català, no? I no vaig poder llegir per no saber-ho fer. Això me va donar molta ràbia i vaig pensar que això no té que ser, nosaltres tenim que parlar català. Jo vaig decidir fa un parell d'anys, perquè com que tinc contacte amb responsables federatius, territorials, etc. I
la gent, delegats i delegades que fan els cursos amb nosaltres, doncs, vaig decidir que ja n'hi havia prou de que tothom s'adaptessi una miqueta al que jo parlava, que era el castellà. Llavors veus que cada dia que passa vas millorant, no? Jo mateixa noto que tinc més fluïdesa al parlar, que alguna paraula que abans no he dit o l'ha de dir malament, ara ja ho faig bé. Llavors tot això vas perdent la por una mica per camí i ho fas més normal i no sembla que sigui tan esforç. A la feina actual, quan ve, per exemple, un empresari català que té un immigrant treballant i vol informació, i més o menys jo noto que la persona és catalana, em dóna gust de parlar el català. I que aquesta persona, a més, noto que a la persona li agrada, no? Llavors parlo amb l'empresari el català i després explico al treballador si és en àrab, si és en castellà, no? I em dóna gust d'explicar a un empresari que ha vingut a comissions i que és un servei d'immigrants i a més l'assessor és immigrant i parlar el català. El que em fa sentir bé és ara que hi ha gent que conec que tenen confiança en la meva habilitat, en la llengua, que parlen amb mi en català i no parlen en castellà perquè ens coneixen en català. Llavors senten que hi ha comunicació força bé i això vol dir que respecten com parlo. Sí que una vegada que he dit alguna tonteria que la gent no comença a riure ni res, no passa res. Si de 1000 paraules que dius una t'equivoques, no hi ha cap problema, no? La qüestió és intentar-ho i cada vegada aprendre una mica més perquè te sentis còmode per parlar-lo, que no hi hagi problema, que no te freni res. I jo ja conec molta gent aquí, a la casa, que jo sé que entenen perfectament el català i que ho podrien parlar, però falta donar aquest pas. I vaig començar a parlar un poquet, salutacions, començar una xerrada i a poc vaig decidir que em llançava a la piscina i parlaria català.